inquietud intel·lectual que tenien abans. Va començar aquest fet, el sopar al Saló Rosa, i llavors ve la conversa, què en podem fer d'aquesta vitalitat doncs, de vallencs que estan a Barcelona per poder donar a conèixer, fer de Valls un objecte de comunicació, d'informació. Això es va iniciar amb 4 persones que eren el senyor Vigues, el senyor Barbat Miracle, el senyor César Martinell i el senyor Selva. I aquests senyors són els que van fundar l'Institut d'Estudis Vallencs. Recordo, això sí que recordo, que de vegades es reunien aquí al seu despatx i llavors van dir de fer aquest Institut d'Estudis Vallencs. D'aquí va sorgir que només quedar-nos a sopar al Saló Rosa van dir ja fer alguna cosa més. Va ser fer alguna cosa més, no? Crear institució, donar a conèixer que hi ha Valls una riquesa per comunicar. Llavors les trobades les feien al Saló Rosa, que hi havia un restaurant, que hi anàvem tots els vallencs forans als vespres. Perquè tampoc llavors en temps d'en Franco no era tan fàcil fer institucions. I llavors va venir el temps de la democràcia. I nosaltres ja estàvem gastats d'ells i ja no teníem prou idees i van entrar gent nova. Vam fer una renovació i ja em vaig quedar a la segona línia, més ben dit a la segona línia. Em vaig quedar a la rereguarda ni l'estat major era. I això va anar tirant així. Tot se feia amb un sentit de servei, de poder ser útil pel poble, no sé. Eren uns temps molt diferents que tots volíem. I a més, jo potser també soc d'una generació que aquesta necessitat de ser útil encara la porto. Durant vam plegar la fàbrica i quan venia aquí a l'escola i quan va ser com que tenia 2 anys de paro, no feia tot que convenia. I després, doncs, a l'acabar d'allò, ja em va posar de conserge i clar, hi havia 5 sales d'exposicions, que n'hi havia 3 aquí baix i 2 a dalt. I tot ho portava al Perisant. I a més, acabat encara em vaig cuidar del teatre. I ara també quan feien els pastorets i ensejàvem tot allò, doncs, anava també ratets al teatre. Jo també dels que me'n recordo d'aquella canalla de joves, que en aquell moment eren molt joves, que baixaven d'allà dalt als pisos de Clols, el Màrius Domingo i del Joan Guas, que eren 2 nanos joves, inquiets. Bueno, jo de l'Institut d'Estudis Vallencs el que destacaria en aquell moment, i ara també em sembla que és, diríem que agafa els temes de forma seriosa, que sent Valls, que ho fa d'una manera, diríem, com a impersonal i penso objectiva, majoria de vegades, i coses, vull dir que, i a més molt independent. L'IEF té una gran virtut i és que és una entitat paramunicipal, per tant, d'alguna manera depèn de l'Ajuntament, però també potser és la seva desgràcia, entre cometes, el fet de dependre de l'Ajuntament. Aleshores, sempre que hi ha hagut un canvi de govern municipal, els alcaldes sempre s'han preocupat ràpidament de l'IEF, amb moltes ganes, però després, potser veient que era més una entitat ciutadana que no pas una entitat de partit, doncs hi ha hagut algun moment que s'han trobat incòmodes i no sabien què fer amb l'IEF. I nosaltres sempre els diem, sisplau, feu-lo servir. Crec que l'Institut d'Estudis Vallencs és un puntal per la ciutat de Valls i per la seva comarca. I al igual que moltes de les entitats de caire cultural que hi ha aquí. És un puntal perquè és un referent. Des d'aquí s'organitzen moltes activitats, des d'aquí pots donar veu a moltes de les branques diferents de la cultura, la geografia, la història, l'arqueologia, la natura. Hi ha la sort que la gent
que investiga, que estudia, o fins i tot que fa coses amb un caràcter més divulgatiu, tenen a la seva disposició una entitat com l'Institut d'Estudis Vallencs, que a més durant molts anys ha forjat una llista de subscriptors que fan possible l'edició de molts llibres que a vegades te trobes una persona de Tortosa, per posar un exemple, i això no ho té, això no ho pot publicar, perquè no hi ha aquest coixí de 300-400 persones que a l'entrada es comprometen a comprar totes aquelles publicacions. Vam mantenir la continuïtat que vam heretar, no? I durant aquells anys, home, en primer lloc, la casa es va transformar molt, perquè aquí venies a una conferència i a l'hivern era gairebé un risc d'agafar una pulmonia, no? I tota la casa es va renovar, la biblioteca, totes les sales d'allà, i després la sala d'actes, devia ser potser les decenals del 91. No, la sala d'exposicions, després va cobrir el pati, es va arreglar, doncs mica en mica es va transformar, l'Ajuntament s'hi va implicar, es va fer un avantprojecte i després se van anar executant unes quantes fases. Me van convèncer, potser, per entrar a l'institut, era un lloc que sempre m'havia cridat l'atenció, ja era subscriptora des de feia molts anys, i un dia el Xavier Salat m'ho va proposar i jo vaig pensar que sí. Vaig entrar a la permanent. A la permanent és el lloc on s'hi va a fer, es porta l'institut d'una manera més concisa, és a dir, els subscriptors, els socis, tothom té mà dintre de l'institut, però qui realment porta l'institut és la permanent. De les publicacions de l'institut us he de dir que clar, sempre les he tingut a les mans perquè mon avi era subscriptor. Sempre les he considerat unes eines claus per poder treballar la història de Valls. I clar, jo m'hi he criat pràcticament amb aquests llibres i els hi tinc devoció, en general, amb uns més, amb uns menys. I llavors el Cineclub el que feia era participar en una pel·lícula al mes. Tenien molta gent al principi, com que la programació del Cineclub s'havia quedat estancada i feien una cada cert temps, però molt poques, doncs tenien un promig d'unes 60-70 persones cada sessió, o sigui, i pagaven, en aquella època encara eren pessetes, pagaven 500 pessetes per anar al cine. Per mi l'Institut d'Estudis Vallencs és una entitat en la que jo em vaig formar laboralment a l'entorn d'un ambient cultural i al mateix temps que en una època que feia pocs anys que hi havia democràcia va viure una efervescència molt gran d'activitat, s'arribaven a fer 70 exposicions anuals en 4 sales, edicions, totes les comissions de treball, però al mateix temps també reconec, havent-hi treballat dintre i havent-ho vist una mica des de fora i copsant les opinions, que hi ha tot un aspecte que l'institut és com és Sant Roc, que és una illa al mig de la ciutat, una illa a vegades per bé i a vegades per mal, de cara a la valoració pública, no? Moltes vegades, diguéssim que potser el poble no ha valorat prou més la importància que té l'Institut d'Estudis Vallencs, dic el poble, inclús les institucions locals, com a referent cultural a aprofitar, i d'altres, i això li ha donat que a vegades l'activitat, important activitat que s'ha fet dins, potser no ha estat prou aprofitada inclús pels mateixos vallencs. Jo soc una persona que professionalment em dedico bastant al tema de l'educació ambiental i de conèixer l'entorn, i llavors això casa bastant bé amb els objectius de l'institut que es coneix, és difondre o divulgar la comarca en els diferents àmbits. Llavors, l'aspecte de la natura, una de les coses que s'ha potenciat des de la Comissió de Natura és d'organitzar sortides i coses, a part dels premis, que els premis jo me'ls vaig trobar fets, diguem-ne, és a dir, que anualment es convoca uns premis de natura per escoles i per adults, i a part d'això, organitzar periòdicament unes sortides de diferents àmbits dins de la natura per poder conèixer la comarca. A part de que l'Institut penso que és una institució que té un paper molt rellevant en tota la qüestió relacionada amb la cultura a la nostra ciutat i amb les tradicions i amb el que és d'alguna manera posar en paper, o sigui, en format d'edició moltes de les manifestacions culturals de la ciutat, que si no es fes d'aquesta manera, potser
quedarien molt més disperses i es perdrien. Doncs personalment sempre ha sigut una entitat que, més com que ha tingut la voluntat de no ser monogràfic en un tema determinat, sinó d'entomar reptes de moltes diverses qüestions i àmbits, i que per tant sempre ha tingut ànsies d'anar més, de millorar, de buscar noves vies per fer projectes i noves vies per explorar coses. Doncs és una entitat que sempre l'he trobat que s'ajusta molt també a la meva manera de ser. Són 23 anys, són moltes vivències, molts records, moltes alegries, alguna emprenyada, però bé, forma part de la meva vida, i quasi que és un element més de la família, el venir aquí el dilluns, el gestionar, l'engrescar, el ser engrescat, forma part de la vida. Jo penso que ara em costa, després de 23 anys, em costa entendre la vida sense l'institut. Ha sigut una experiència molt maca, a més, que te l'estimes. És que l'institut ara ja és com una família, a més, els companys, per descomptat, macos. I quan un feia una cosa, l'altre feia una altra, però vull dir, mai esperaves cap recompensa ni res, vull dir, treballaves per l'institut. I que això és el que em donava forces a treballar. El cas aquest és molt interessant perquè demostra que l'institut anterior a la democràcia es havia preocupat de cobrir una sèrie d'aspectes que la ciutat administrativament estaven ja evolucionades, però que des del punt de vista social i de la ciutadania eren 3 o 4 comissions que l'Institut tenia, de música, de patrimoni, el Museu Castellvell. Tota una sèrie d'òrgans que van ser que després van ser una referència per això, ampliar-ho, convertir-ho en organismes pràcticament autònoms dintre del mateix institut. Una altra fita important, jo penso, i que no hi vaig col·laborar, però hi vaig participar, va ser quan ens van atorgar la Creu de Sant Jordi, que està aquí al darrere i que, semblava que no res, però després quan ho vam anar a celebrar i quan ho vam anar a buscar, doncs va ser com tot un aconteixement, no? Tots mudats, al Liceu, ens va semblar que era una gran festa i ens va ajudar molt a sentir-nos vallencs i a sentir-nos de l'institut. Ara per ara la comissió que està molt activa és la comissió de patrimoni, perquè ens interessa reactivar una miqueta tot el que és la defensa del patrimoni de Valls i de l'Alt Camp i donar a conèixer-ho també. Volem iniciar diferents línies d'actuació per donar a conèixer les tasques que estem fent per la salvaguarda del patrimoni a Valls i Comarca. Un dia Martinell em penso que em va venir, que jo tenia relació amb Martinell a l'assumpte de cultura, i un dia em va dir, voldria venir a la reunió de l'AEC. Dic, ja els diré a la Junta, tal dia vingui. Va venir a la nit a la reunió i va presentar que es quedéssim si volíem l'institut. Nosaltres no estàvem per aquestes coses. Allí les activitats es feien si una tenia ganes. Ara que te les vinguessin a portar de fora no va interessar a ningú. Allí els va interessar menys. Allí l'activitat principal que tenien era jugar cartes als prohibits al primer pis. L'Institut d'Estudis Vallencs és una entitat cultural molt arrelada a Valls. El que passa que pel fet de ser una entitat que té molts anys, els canvis són lents d'assumir. Vull dir, la societat, que cada vegada canvia més ràpidament, doncs a l'IEF li costa per la seva pròpia inèrcia. Tot i això val a dir que no ha deixat mai d'evolucionar, afortunadament. Per tant, jo crec que sempre estarà a l'alçada dels aconteixements i bé, i si alguna vegada es queda endarrerit, per això estan els socis, per això està la societat vallenca, per reclamar-li l'actualització i que ocupi el seu lloc, perquè de fet, tal com he dit abans, és una entitat que si no hi fos ens l'hauríem d'inventar. Ve ser una miqueta una casa de tots,
per Valls i sobretot és la gran entitat cultural de la ciutat. Cultural no a nivell de cultura popular, sinó en tots els altres àmbits. És una entitat completament oberta a la ciutat i completament necessària per la ciutat. Si l'Institut d'Estudis Vallencs no hi fos, aquí estaríem molt coixos. Jo és pel que jo estava acostumat a venir a estudiar a Barcelona i d'estar amb altres històries, no? Aleshores, la impressió inicial va ser d'una entitat que lluitava per recuperar aspectes de la vida vallenca i que més volia una projecció tant pel que fa a l'edifici com pel que fa a les activitats, que jo en principi la veia com a llunyana i que vaig veure que, degut a la voluntat de tots plegats, dels membres de les comissions, de les directives, doncs es va anar podent produir. Ara, vista amb la distància, diria que era impensable en aquell moment que s'hagués arribat a fer en pocs anys el que es va arribar a fer en aquest edifici i en les activitats de l'Institut. Jo recordo que a part de que treballàvem i s'ho passàvem bé, també de tant en fèiem la calçotada, fèiem alguna trobada així familiar, i això també era bonic. La funció de cineclub és passar pel·lícules que estan fora del cinema comercial. Per tant, omplint un buit. Normalment, quan vas al cine, a vegades tens problema per visionar una pel·lícula de cara i ulls perquè no n'hi ha tantes. I aquí passen una mica les pel·lícules que han passat ràpidament o que no han arribat. Les pel·lícules que es passen aquí a Valls acostumen a no passar-les. Passen sempre pel·lícules fora del circuit. Posteriorment em van oferir ser el secretari general i no sé quant de temps porto sent secretari general, però ja fa bastants anys que hi soc. I en la mesura de les meves possibilitats, perquè en principi de temps en tinc poc perquè estic dedicat a altres qüestions, però col·laboro amb allò que puc amb l'Institut, perquè sempre la meva relació és de l'any 85, o sigui, pràcticament són més de 25 anys, més de 25 anys de relació i sempre serà una entitat que portaré dintre el meu cor com a entitat d'alguna manera de Valls, amb la qual he tingut sempre una vinculació més directa i amb la que he tingut, diguéssim, sempre més relació tant amb l'entitat com amb la gent que en formen part. La peculiaritat bàsica de l'Institut, diferenciat de moltes altres entitats que també es diuen instituts i centres i d'estudis i tal i qual, moltes vegades això són coses d'interès més aviat local, per unes circumstàncies determinades ja estan dirigits, no podem comparar una cosa amb les altres. El cas nostre específic era que aquest institut, creat pel municipi, adaptat ja a una sobirania pròpia, amb una junta de nivell en el sentit de cobrir molts espais i molts punts de treball. Bé, després hi ha una cosa que també em sembla que va ser molt important aquells anys, és que l'Institut va jugar un paper jo diria dels més importants en la definició de tota la trobada entre els centres d'estudis de tots els territoris de parla catalana, que van generar un congrés l'any 91 a Lleida, a l'Institut d'Estudis Lardencs, i allò va ser determinant ja per la creació de la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana, que es va crear l'any 92. Aquí, si no recordo malament, es va fer la reunió en què es va anomenar la primera junta directiva, i bé, vam ser 5 o 6 centres els que van liderar aquest projecte. Per exemple, quan vam entrar en aquesta casa i al cap d'uns anys necessitàvem fer reformes, recordo estar traient coses de les antigues dependències judicials, mobles vells, i bé, això, doncs, aquesta relació que hem tingut amb la casa i amb l'edifici, doncs també són hores de rodatge que, bé, la recordo a vegades els inicis intensos. Són un segell identificatiu molt important. La gent coneix l'Institut pels seus llibres, gent de fora li sona l'Institut perquè saps que hi ha llibres
de molta qualitat, que són llibres locals, però molts d'ells que tenen un interès en molts llocs. Jo sé que es veuen citats molts llibres de l'Institut d'Estudis Vallencs amb treballs d'altres poblacions. Són unes col·leccions de referència, de debò. Hem fet viatges, ens hem mogut molt, i jo penso que l'interessant de la casa és l'harmonia que hi ha i la complicitat que hi ha amb les persones de la casa. Jo penso que potser és, no sé si l'anècdota, però sí el fet més important, el fet de la bona harmonia que hi ha.